un petit poema que m'ha estat sovint retret, però no per això el rebutjo. Al contrari. Petit monument a Joan Salvat Papasseit. Planerament invoco el teu fantasma amb mots planers dels versos que ens deixares quan caigueres al clot de la teva esperança. No per inflar els meus d'una noble bufera et dic de tu, sinó com els companys. Sóc vell com la teva mort, sóc jove com la teva vida. Un mestre, tu no ho ets. Els doctes, reverència, t'assenyalen vergonyes amb les busques d'acer i qui els contradiria. Però vares donar una llum a la gent, però vares tocar-la d'una llum a la cara que s'ha fet veritat. I la nostra ciutat no fora ben bé la d'ara si no haguessis parlat dels carrers, de l'esclat del bon dia que fa, de l'encant de les feines. Fa anys que vas morir. I ara estic content del teu fantasma jove. Així puc anar amb tu sense cap compliment pels camins i els treballs d'aquesta primavera que és la vida i la mort eternament. El rovell s'ha menjat l'esfera del cafè que la droguer voltava i el foc de Sant Joan els grans cistells de vímet. Passen cotxes enormes com vaixells de platxeri i d'altres menudets com esclops d'alumini. Al port hi ha noves llums de nit i dues torres de ferro. Ja són velles les torres, ja cauen. Fa tant que tu ets mort i han passat tantes coses. Però encara que l'irradiador del port tingui ara radar, són iguals les gavines i els vestits lluminosos de les noies d'estiu i els besos a la gorja i els colors de les hores que llisquen pels carrers i el groc de les taronges i tu que amb nosaltres veus com és bo tot i la vida i la mort.